Aquest matí, a l'Ajuntament de l'Escala ha tingut lloc la signatura del nou conveni entre el síndic de Greuges i l'empresa Agbar per tal de millorar l'atenció als clients del Servei Municipal d'Aigües de l'Escala. El síndic vetlla pels drets de la ciutadania i supervisa la bona administració local dels serveis municipals, atenent amb celeritat les queixes formulades pels vilatans. L'objectiu d'aquest conveni és mantenir un diàleg periòdic per recollir recomanacions de millora del servei. Carles Cervantes, síndic de Greuges de l'Escala. Avui s'ha produït un fet important. L'Escala, des del seu Ajuntament i també des del síndic de Greuges, sempre intentem i procurem abarcar el màxim possible totes aquelles àrees que puguin ser llocs on hi ha conflictes, problemes amb la gent, i amb Agbar, que és l'empresa d'aigua que subministra aquest servei a l'Escala, hem arribat a aquest acord, signar aquest conveni, que el que fa és això, és a dir, estar més pendents tots plegats, no només a ells, que ho estan, i ho estan sempre, sinó també des de l'Ajuntament a través de la sindicatura de Greuges, en el sentit de dir, tot allò que són queixes que m'arribin a mi directament, o bé les que arriben amb ells també directament, serem molt més al cim de tot plegat per poder donar-los sortida, donar-los solució, i per tant és una via més per intentar, amb el bon ànim possible, solucionar els problemes. Agbar és la companyia que gestiona el Servei Municipal d'Aigua i, en base a aquest encàrrec, realitza les funcions associades a la captació, tractament, emmagatzematge i distribució de l'aigua potable. Agbar disposa d'un servei independent per atendre i resoldre de manera gratuïta les reclamacions dels usuaris i usuàries. Una atenció que amb aquest conveni es fa extensible al poble de l'Escala. Montse Soler, defensora del client d'Agbar. Aquest conveni és un acord que signem entre el síndic de l'Escala, l'empresa Agbar i jo com a defensora del client, per poder assegurar que qualsevol reclamació que pugui arribar en el síndic de l'Escala l'atendrem amb la màxima rapidesa i es donarà tota la informació sempre amb màxima rapidesa, i posant el màxim d'intenció de poder resoldre tots els casos. Igualment, també hi ha una col·laboració en el sentit de que qualsevol persona amb indicis de vulnerabilitat econòmica que pugui detectar el síndic ens pugui avisar tant a mi com a defensora dels clients com a l'empresa Agbar per poder parar qualsevol tall d'aigua que pugui estar en camí i mirar de trobar una solució coordinada amb serveis socials. Bàsicament és una manera també de poder recollir del síndic quines són les necessitats que tenen els vilatans de l'Escala i poder incorporar sempre les millors pràctiques d'atenció client a l'empresa. Així mateix, el conveni inclou el compromís de tractar amb la màxima sensibilitat qualsevol cas que el síndic pugui detectar de persones en situació de vulnerabilitat per assegurar-ne la protecció i el dret d'accés a l'aigua.